La 22a Setmana Cultural ja ha obert el teló. Ho ha fet el Teatre Julieta Agustí del Centre de Titelles de Lleida amb l'escenificació de l'obra Ai Carai, de Josep Maria Benet i Jornet. L'ha representat l'agrupació de teatre local Toar, amb 5 dels seus actors en escena i una direcció col·lectiva entre els membres del grup. L'obra, de caire còmic, la protagonitza un periodista que s'està mudant de pis amb el seu pare malalt d'esclerosi, una núvia que l'enganya amb el seu propi fill i un amic que acaba d'atracar un banc. Aquesta història ha omplert gairebé el teatre d'espectadors i espectadores que han volgut gaudir d'un dels primers actes d'aquesta setmana cultural. Bé, una mica la idea de la Setmana Cultural és promocionar la cultura lleidatana, fent una prèvia a la plec, allargant aquesta setmana prèvia a tindre el recinte a punt. Són activitats que no es poden desenvolupar ben bé al recinte perquè, com si heu pogut passar pels Camps Elisis, heu vist que està en plena efervescència, muntant, i aquesta setmana aprofitem per això, per fer activitats per tota la ciutat. En altres edicions, l'agrupació teatral ha representat obres com On hi mengen dos i mengen tres o Lecciones de matrimonio. Enguany, però, han escollit la 25a obra escrita per Benet i Jornet. Sempre són representacions còmiques, ja que és el gènere més semblant a l'essència de la plec, explica el director de la companyia. I és que la relació entre la Fecoll i els actors de Toar té molta història al darrere. La relació és de molts anys enrere amb la plec. De fet, pràcticament participem a la plec cada 2 anys, doncs nosaltres fem una comèdia. Ara portem 2 anys que no havíem fet i ara ens toca de fer-ho amb la participació del Ramon, que és la persona de la plec, que és persona del nostre grup. Soc dels que van començar a fer una colla des que va començar la plec del Caragol, des del primer any, que teníem una colla nosaltres i vam començar amb això, a anar cada any allà. I jo no he fallat mai. La Setmana Cultural continuarà aquest mateix vespre amb animació musical als Camps Elisis i amb la tradicional cantada d'havaneres demà a la tarda. Només faltaria. Aquest és el meu pare. Papa, que